A l'estat espanyol ja no es vacunarà amb AstraZeneca als menors de 60 anys per precaució. Por principio de precaución, se recomienda utilizar la vacuna de AstraZeneca en personas a partir de los 60 años. Ho ha acordat el Ministeri de Sanitat després de consensuar-ho amb les comunitats autònomes, i és que sí que existeix, finalment, un vincle entre els 169 casos de trombosis detectats a la Unió Europea i el Regne Unit i els coàguls de sang, un veredicte emès ahir per l'Agència Europea del Medicament i que cataloga la patologia com un possible efecte secundari de la vacuna. El comitè, després d'una anàlisi molt exhaustiu, ha conclòs que els informes que s'han rebut sobre coagulació sanguínia inusual després de la vacunació amb AstraZeneca s'haurien d'anomenar com a possibles efectes secundaris de la vacuna. El dubte rau ara en què passarà amb els menors de 60 anys que ja han rebut la primera dosi d'AstraZeneca i s'estudiarà si l'administració d'aquesta vacuna es pot ampliar fins als 70 anys. De fet, aquesta i fins als 79 anys és la propera franja d'edat en ser vacunada a les Terres de l'Ebre. A la regió sanitària no s'han deixat d'administrar dosis durant la Setmana Santa i la previsió és seguir-ho fent a l'espera de conèixer com afectarà aquesta decisió l'arribada de nous vaccins. Vam avançar també molt amb els grans dependents que no estan institucionalitzats i que estan als seus domicilis, on també el percentatge de vacunació és superior al 80% a la nostra regió sanitària. I ara ja en les persones més grans de 80 anys estem al 74% i esperem que durant el que ens queda de setmana puguem finalitzar i a partir de la setmana que ve poder avançar ja amb el tram i la franja de 70 a 79 anys. Tot plegat quan s'espera ja l'aprovació de la nova vacuna de Janssen d'una sola dosi, a qui l'Agència Europea del Medicament ha de donar llum verda el dia 19 d'abril.